Permeteu-me dedicar el primer off-topic del canal a la propera consola de Nintendo, màquina que personalment fa temps que espero amb candeletes. Ara que finalment sembla que s'han esclarit els detalls tècnics de la consola, per fi podrem fer-nos a la idea de què serà capaç de fer gràficament parlant, tant en comparació amb la passada generació com amb l'actual. Abans d'entrar a comparar, però, començaré llistant els aspectes tècnics fonamentals de la nova consola de Nintendo, els que estan confirmats pràcticament al 100%. Començarem pel xip principal, el Tegra T239, fabricat amb tecnologia Samsung, molt probablement de 8 nanòmetres, que està format per una CPU ARM A78C de 8 nuclis amb 8 MB de memòria caché de nivell 3 i una GPU de la generació Ampere, RTX 3000, pels qui no conegueu els noms clau de les generacions de targetes gràfiques d'NVIDIA, de 1536 nuclis CUDA, amb alguns afegitons addicionals que no tenia la GPU de la Switch original. Que sapiguem del cert, té aspectes de gestió de l'energia de la sèrie Lovelace o RTX 4000 i un bloc de compressió i descompressió de dades que, per desgràcia, no he sabut trobar quines capacitats té, així que tampoc hi entraré en massa detall, però que val la pena mencionar que hi és. La memòria RAM seran 12 GB de memòria LPDDR5 la més moderna disponible al mercat. En aquest sentit, sí que s'ha de reconèixer que la Nintendo ha anat a pel component més avançat que un podia raonablement esperar, a una velocitat de 7.500 megatransfers per segon. Pel que fa a la memòria interna d'emmagatzematge, seran 256 GB de memòria flash UFS 3.1 que pot arribar a superar el gigabyte per segon de velocitat, tot i que, a diferència de la RAM, no n'he sabut veure les especificacions exactes. En qualsevol cas, tampoc sabem quina és la velocitat ni capacitat de les targetes de joc de la Switch 2, i com que els jocs físics es podran jugar directament des de la targeta del joc sense instal·lar-los a la memòria interna de la màquina, tal i com passa a la Switch original, segurament serà la targeta de joc la que marqui el límit al qual s'hauran d'adaptar els desenvolupadors. Per a aquesta anàlisi suposaré una velocitat de transferència mínima d'uns 900 MB per segon, que seria el mínim de l'estàndard UFS 3.1. Menys d'això i el tipus de memòria que munta la màquina perdria el seu sentit i la Nintendo podria haver optat per l'estàndard 2.1, que és més vell i barat. Tenint en compte que una memòria UFS 3.1 pot superar fins i tot els 2 GB de velocitat de lectura, crec que 900 MB per segon és una xifra de mínims i que segurament acabarà sent més alta i tot. Faltarien per mencionar el xip de so i altres xips menors, però els deixarem de banda perquè la idea d'aquest vídeo és comparar les consoles a nivell gràfic. El que sí que és rellevant pel tema, sobretot quan comparem amb la Switch original, és que sembla que la refrigeració interna de la consola s'ha reforçat i que consumirà uns 40 watts quan estigui endollada a la televisió, contra els menys de 20 que consumia la Switch original, cosa que em fa pensar en una diferència més gran entre els modes portàtil i TV de la nova consola que els que vam veure a l'anterior. Tornant al Tegra T239, malgrat que ja disposem de força informació del xip, encara ens falten peces clau per acabar de saber on quedarà la Switch 2 a nivell de potència, com per exemple les velocitats de rellotge tant de la CPU com de la GPU. El que sí que podem deduir de manera més o menys segura, en canvi, és que la velocitat de la CPU serà la mateixa pels modes portàtils o televisió, tal com ja va passar amb la Switch original. El motiu pel qual això és així és força fàcil d'entendre. La CPU és l'encarregada de computar la lògica del joc, és a dir, els elements directament relacionats amb la jugabilitat.
Mentre que els gràfics sempre es poden escalar en major o menor mesura per tal que el joc funcioni amb menys potència, per exemple, baixant la resolució o la qualitat dels objectes mostrats en pantalla, escalar la jugabilitat implica directament crear un joc diferent, cosa que no és el que volen els desenvolupadors que treballen per la consola. Per tant, crec que en mode portàtil la Nintendo rebaixarà molt la velocitat de la GPU i també la de la memòria RAM, per tal que els pocs recursos de què disposa la consola en aquesta configuració es puguin destinar a la CPU. Fet el primer anàlisi superficial, és hora d'entrar a comparar amb la passada i present generació. Començarem parlant breument de la passada. Com a representants d'aquesta generació agafaré les PlayStation 4 normal i Pro i la Switch original. La PlayStation 4 disposava d'una CPU AMD Jaguar de 8 nuclis a 1,6 GHz i 2 megabits de memòria caché de nivell 2 compartida per cada 4 nuclis, és a dir, 4 megabytes en total, 8 GB de RAM GDDR5 amb un ample de banda de 176 GB per segon i una GPU GSN de segona generació amb 1,85 teraflops de potència de càlcul obtinguts amb 1152 nuclis gràfics a una velocitat de 800 MHz. La PlayStation 4 Pro manté la mateixa CPU però li augmenta una mica la velocitat de rellotge a 2,13 GHz i munta una GPU GSN de quarta generació d'uns 4,2 teraflops de potència de càlcul obtinguts amb 2.304 nuclis a una velocitat de 911 MHz. La Switch original, per la seva banda, muntava una CPU ARM A57 de 4 nuclis a 1 GHz amb la mateixa quantitat de memòria L2 per nucli que els Jaguar de la Play 4, és a dir, 2 megabytes per tots 4 nuclis. Una GPU NVIDIA Maxwell de segona generació amb 256 nuclis gràfics i una potència de 0,4 teraflops en mode televisió a 768 MHz, que en mode portàtil podia funcionar a 307,2 MHz o a 485 MHz, depenent de la configuració, amb una potència de 0,16 o 0,25 teraflops, respectivament, i una memòria LPDDR4 amb un bus de 64 bits i un ample de banda màxim de 25,6 GB per segon. Per entendre bé el salt que suposarà la Switch 2, cal que entenguem primer com es comparava la Switch original amb la PlayStation 4. Sí, les dades són aquestes, però què volen dir exactament aquests números? Comencem per la CPU. La de la Switch original estava formada, com he dit, per 4 nuclis ARM A57 a 1 GHz, contra els 8 nuclis Jaguar de la PlayStation 4 a 1,6 GHz o més de 2 GHz de la PlayStation 4 Pro. En aquest sentit, l'important és saber que en rendiment per cicle els nuclis A57 de la Switch són superiors als Jaguar de les PlayStation 4, però lògicament, en tenir només 4 nuclis i a una velocitat tan inferior als de la PlayStation 4, el resultat final és una CPU aproximadament amb un terç de la potència de la PlayStation 4 original. Un 35% teòric en rendiment multinucli, aproximaria jo, amb un rendiment per nucli d'un 70% el de la PlayStation 4 original, aproximadament, tenint en compte que la velocitat de rellotge de la CPU de la Switch només és d'un 62,5% la de la CPU de la Play 4. En la memòria RAM és on hi havia la diferència més gran i on més fàcilment podem comparar. No només la PlayStation 4 té 8 GB contra els 4 de la Switch original, és que a més la diferència en ample de banda era generacional. Més de 170 GB per segon d'ample de banda per la PlayStation 4 original, la Pro fins i tot superava els 200 GB per segon, contra els 25,6 GB per segon de la Switch original en mode televisió. Però, com sempre en aquesta vida, comparar no és tan fàcil.
La GPU de la Switch, d'arquitectura Maxwell de segona generació, té una gestió de la memòria molt superior a les GCN que munten les PlayStation 4, fent que tregui molt més partit d'aquests 25,6 GB per segon d'ample de banda del que la GPU de la Play 4 mai podria fer. No és l'objectiu d'aquest vídeo explicar per què això és així, però perquè tingueu una referència de fins a quin punt és notable aquesta millora en la gestió de l'ample de banda, faré una breu comparació entre els Mario Kart 8 de Wii U i el de Switch. Per posar-nos en context, la Wii U muntava una GPU AMD i per compensar el seu baix ample de banda amb el banc de memòria gros, que eren 2 GB de memòria DDR3 a 12,8 GB per segon d'ample de banda, la seva GPU disposava de 32 MB de memòria RAM i 3 MB de memòria SRAM integrats, a part de les catxers, per tal de compensar-ho. Les catxers, si no ho tinc mal entès, eren 16 KB per C1 de catxer de nivell 1 i la catxer de nivell 2, per la mida del xip, imagino que estaria entorn dels 64 KB. Per la seva banda, la Switch té el doble d'ample de banda a la memòria principal, 25,6 GB per segon, però només disposa d'un banc de 2 MB de SRAM de catxer L2 a la targeta. És a dir, no té cap d'aquests bancs exageradament grans que tenia la Wii U. La Wii U renderitzava el joc a 720p, mentre que la Switch el renderitza a 1080p, és a dir, a més del doble de resolució. Això vol dir que la GPU de la Switch, amb aquests 2 MB de catxer de nivell 2, treu més rendiment a cada gigabyte per segon de la seva memòria principal del que ho feia la Wii U amb els més de 30 MB de memòria integrada. On vull anar a parar és que els qui hagueu vist de què és capaç la Switch amb jocs com el Monster Hunter Rise o els Zeldas, i també hagueu tingut una PlayStation 4, sabreu en quina mesura els jocs de Switch estaven limitats tècnicament en comparació amb els de la consola de Sony. Hi havia una diferència palpable, sí, però ni de bon tros tan gran com aquests 7 cops més d'ample de banda de què la PlayStation 4 disposava podrien indicar a primera vista. I aquest era l'aspecte on més diferència hi havia entre la passada generació i la Switch original. Vista la passada generació, és el torn de l'actual. Les PlayStation 5 i Xbox són consoles molt semblants a nivell del hardware que munten, així que descriure-les serà relativament ràpid. Tant la PlayStation 5 com les dues Xbox munten una APU basada en una CPU Ryzen de segona generació. La PlayStation 5 amb una velocitat màxima de 3,5 GHz, que pot baixar depenent de la càrrega de la màquina, i les Xbox amb una velocitat una mica més alta, la Series X, 3,8 GHz sense multithreading i 3,6 GHz amb multithreading activat, i semblant en la Series S, 3,6 GHz i 3,4 GHz respectivament. La CPU de la PlayStation 5 té alguns blocs retallats respecte a la de la Xbox. Per tant, en algunes operacions ha de tirar de blocs genèrics menys eficients. Però de l'altra banda, sembla que la Sony ha optimitzat més les seves llibreries i sistema operatiu que la Microsoft. Així que a efectes pràctics podríem dir que són igual de potents o fins i tot que la Play pega per sobre en relació a la seva potència teòrica. Esperem que la Microsoft es posin les piles en aquest sentit, tot i que personalment no en té la pinta. La PlayStation 5 Pro té una CPU idèntica a la de la PlayStation 5 normal. Podria ser que recuperés els blocs retallats per incrementar un pèl més l'eficiència, però amb una velocitat de rellotge màxima un pèl més alta. Pot arribar als 3,85 GHz. Pel que fa a les GPUs o targetes gràfiques, les Xbox munten una RDNA2 sense Infinity Caché, la resposta d'AMD a la superior eficiència d'NVIDIA en la gestió de l'ample de banda. RDNA2 és la primera generació de GPUs d'AMD
amb hardware dedicat al ray tracing. Tot i que a diferència de les GPUs d'NVIDIA amb capacitat per ray tracing, les RTX, aquestes no tenen uns nuclis dedicats, sinó que integren la lògica del ray tracing dins de les unitats de texturitzat. Pel que fa a les capacitats d'intel·ligència artificial, els nuclis gràfics de la GPU de les Xbox suporten operacions amb enters a 4 bits de precisió que poden accelerar aquesta mena de càlculs. La PlayStation 5, per la seva banda, munta una GPU RDNA de primera generació amb l'afegitó del hardware dedicat al ray tracing de l'RDNA de segona generació. Això vol dir que no disposa d'aquesta capacitat de càlcul a 4 bits de les Xbox. Perquè ens fem a la idea, amb enters a 4 bits de precisió, la Xbox passa a tenir una potència de 97 teraops, l'equivalent al teraflop però en enters. La PlayStation 5 Pro, per la seva banda, munta una GPU RDNA híbrida. En essència, podríem dir que és una RDNA 2 sense Infinity Caché, però amb nuclis de ray tracing equivalents a la RDNA de quarta generació. Per tant, té tot el que tenen les GPUs de les Xbox i un ray tracing encara més avançat. Tenint en compte que una de les apostes més fortes de Sony per vendre la PlayStation 5 Pro és el seu algoritme de reescalat, el PlayStation Spectral Super Resolution, de ben segur que han afegit la capacitat dia de les RDNA2 que li faltava a la PlayStation 5 original, com a mínim. Per tant, les Xbox i PlayStation 5 Pro tenen una capacitat per accelerar els càlculs d'intel·ligència artificial que la PlayStation 5 original no té. Ara bé, tal com passa amb el hardware per ray tracing, aquests càlculs d'intel·ligència artificial es duen a terme a les unitats de computació normals de la gràfica. És a dir, si la Xbox Series X volgués fer servir els 97 teraops de potència per a càlculs d'intel·ligència artificial, es quedaria sense poder fer cap mena de càlcul gràfic. Per tant, és una eina que potser en un futur té un impacte important, però que caldrà fer anar amb compte. Pel que fa a la potència general de les GPUs, la de la PlayStation 5 pot arribar als 10,2 teraflops per segon com a màxim, tot i que crec que en la majoria dels casos es mouria entorn dels 8-9 teraflops per segon, més aviat, que aconsegueix amb 2.304 nuclis gràfics a 2,23 GHz de velocitat màxima, i un pèl inflada per raons de màrqueting, al meu parer. Les de la Xbox, en canvi, són a 4 teraflops per segon la Series S i a 12,1 teraflops per segon la Series X. D'idèntica composició, l'única diferència és que la de la Series S té 1.280 nuclis gràfics a 1,5 GHz i la Series X té 3.328 nuclis gràfics a 1,8 GHz. Finalment, la de la PlayStation 5 Pro són 3.840 nuclis a 2,3 GHz de velocitat màxima. Imagino que el normal en condicions de càrrega de la CPU seran uns 2,1 GHz per uns 16,7 teraflops de potència màxima teòrica. A nivell de memòria RAM, tant la PlayStation 5 com la Xbox Series X tenen 16 GB, però la PlayStation 5 té un bus de 256 bits amb un ample de banda total de 448 GB per segon, mentre que la Xbox Series X té un bus una mica més especial. 10 dels 16 GB de la Xbox Series X estan connectats amb un bus de 320 bits, oferint un ample de banda de 560 GB per segon. Els altres 6, en canvi, només disposen d'un bus de 192 bits i 336 GB per segon de capacitat de transferència de dades. No confondre-ho amb dos bancs de memòria independents, però tots 16 GB de RAM són el mateix banc unificat de memòria, només que si les dades es troben als 6 GB lents, la seva velocitat de transferència serà més limitada. La Series S també és un pèl complicada. Té 10 GB de RAM,
on 8 són ràpids a 224 GB per segon i els altres dos molt lents, poc més de 50 GB per segon. Dit això, a diferència de la sèrie X, que podia fer servir la memòria lenta per jugar, aquests 2 GB de memòria lenta de la sèrie S estan reservats bàsicament pel sistema operatiu. Per tant, a efectes pràctics podríem dir que la sèrie S disposa de 8 GB a 224 GB per segon dedicats als jocs. La PlayStation 5 Pro segueix emprant un bus de 256 bits, tal com ho feia l'original, però incrementa la velocitat de memòria fins a aconseguir un ample de banda de 576 GB per segon i incorpora 2 GB de memòria lenta amb el seu bus propi per temes del sistema operatiu, incrementant la quantitat de memòria disponible per a jocs i eliminant gran part de la càrrega del sistema operatiu de la memòria principal, tant pel que fa a memòria ocupada com a ample de banda, tot i que no crec que aquest últim fos un factor gaire alt. Sincerament, veient això em sorprèn que entre la Play 5 i la Xbox Series X no hi hagi molta més diferència. No és ja només que la CPU de l'Xbox sigui un pèl millor, la GPU és molt més robusta, en tenir més nuclis de computació, també té més memòria caché L1 i L2 que lògicament fan que processi millor les dades sense dependre tant de la RAM principal, i disposa de molt més ample de banda que la de la PlayStation 5 original. Realment, això demostra la importància de l'optimització per part del fabricant. Els desenvolupadors de jocs, per desgràcia, cada cop optimitzen menys en ser els seus productes cada cop més complexos i, per tant, sembla que tota optimització feta a nivell de llibreria té molt més impacte ara que en generacions anteriors, on si alguna cosa no funcionava es buscaven alternatives més eficients. Ara que, veient la diferència de vegades mínima entre els jocs de PlayStation 5 i els de PlayStation 5 Pro, queda clar que cada cop costa més que un teraflop extra de potència es tradueixi en una millora gràfica fàcilment apreciable. No m'enrotllo més, és hora de veure com encaixaria la Switch 2 aquí al mig. Comencem per la CPU. La millora en rendiment entre un nucli Jaguar i els que munten les Xbox i PlayStation 5 es va anunciar per part de la Sony i la Microsoft com del doble. És a dir, a la mateixa velocitat de rellotge, un nucli de les CPUs de nova generació rendirà el doble que un nucli de la vella. I si a això hi sumem una velocitat de rellotge també del doble, aproximadament, podem dir que a grans trets tenim unes CPUs uns 4 cops més potents que les de la passada generació. Aquestes disposen, a més, d'una caché de nivell 2 dedicada per nucli i 8 MB de caché de nivell 3, en forma de 4 MB compartits per cada 4 nuclis. Cosa que farà que depenguin menys de la memòria principal que les de la passada generació, que només disposaven de 2 MB de caché L2 compartida per cada 4 nuclis. És a dir, ens trobem davant d'un salt substancial. Ara bé, com s'hi compara la Switch 2? Bé, aquí el més fàcil és agafar de referència la Switch original, sabent que els seus nuclis rendien un pèl millor que els Jaguar de la PlayStation 4 funcionant a la mateixa velocitat. Pel que m'he pogut informar, la millora en rendiment entre un nucli ARMA 57 i un ARMA 78, el que muntarà la Switch 2, és d'uns 3 cops més a favor de l'A78, aproximadament. Per tant, d'entrada sembla que el rendiment per nucli augmentarà més entre la Switch 1 i la 2 que entre les PlayStation i Xbox de la passada i present generació. A més, a diferència de la Switch original, la Switch 2 tindrà 8 nuclis de CPU en comptes de 4, sent un altre aspecte on s'igualarà amb l'actual generació de consoles, així com en la incorporació de caché de nivell 3 que fins i tot podria acabar sent un pèl millor que la de les consoles actuals. Els 8 MB serien unificats i accessibles per tots 8 nuclis,
en comptes de fragmentats en 4 MB per cada grup de 4 nuclis, cosa que en certs casos en pot disminuir l'efectivitat, com per exemple, en cas que es dediquessin més de 4 nuclis a una tasca molt feixuga, com ara processar la llista de polígons que s'enviarà a la GPU. Casos així, els 8 MB unificats de caché L3 funcionarien millor que els 4 més 4 MB de caché del Ryzen 2, on s'hauria de duplicar informació entre els dos blocs de memòria de 4 MB per tal que els nuclis de la CPU hi poguessin treballar coordinadament. Com he dit, no sabem la velocitat de rellotge a què anirà aquesta CPU, però tenint en compte els factors ja descrits, fins i tot si es quedés a la mateixa velocitat que la CPU de la Switch original, l'increment de potència seguiria deixant la Switch 2 més a prop de la Next Gen del que la Switch 1 ho estava de la generació de la PlayStation 4. 3 cops del rendiment per cicle i nucli, el doble de nuclis és igual a 6 cops la potència teòrica versus els 4 cops de les CPUs de la PlayStation i Xbox de nova generació, sense tocar velocitats de rellotge en el cas de la Switch 2. Amb un increment de velocitat moderat, posem que els 1,6 GHz de la PlayStation 4 original, la Switch 2 no crec que tingués massa problemes per rebre ports de la immensa majoria de third parties, com a mínim pel que fa a la capacitat de la CPU. La RAM segueix essent l'aspecte més limitat en comparació amb les consoles de sobretaula, i això és lògic, ja que un bus més ample incrementa molt els consums, i això és precisament el que més s'ha de cuidar en una consola portàtil com ho és la Switch 2 en essència. Però, malgrat tot, l'increment relatiu respecte a la passada generació segueix sent molt més alt en el cas de la Switch 2. Passem de 4 GB de RAM, la meitat del que tenien la PlayStation 4 i la Xbox de passada generació, a 12 GB, que la deixa per sobre de la Series S i només 4 GB per sota de la PlayStation 5 o la Series X, o 6 GB per sota de la PlayStation 5 Pro. És a dir, segueix tenint més de la meitat de la memòria que té la màquina més potent de la generació, quan la Switch original només tenia la meitat de la memòria de les consoles més febles de la passada generació. Si a això hi sumem que el sistema operatiu de la Nintendo sol ser força més lleuger en memòria que els de Sony i Microsoft, encara podria ser que la diferència es retallés més i tot. L'ample de banda, per la seva banda, s'ha incrementat fins als 120 GB per segon, que tot i seguir sent molt menys que la generació actual i fins i tot menys que la generació passada, a nivell relatiu suposa un salt encara més gran. És a dir, si la PlayStation 5 respecte a la PlayStation 4 augmentava l'ample de banda 2,5 cops, passant de 176 GB per segon a 448 GB per segon, la Switch 2 el multiplica gairebé per 5, passant de 25,6 GB per segon a 120 GB per segon. Per tant, aquest és un altre aspecte on sabem del cert que la Switch 2 retallarà distàncies respecte a la generació actual en comparació amb la Switch original. És el torn de la GPU, que a nivells pràctics podríem dir que és un Ampere amb aquests blocs de compressió de dades addicionals i una eficiència energètica millorada. Comparar Ampere amb RDNA2 podria ser interessant, però a internet trobareu millors comparacions de les que us pugui fer jo i el vídeo ja s'està allargant prou. En el que ens hem de fixar és, com de costum, en els increments relatius. La Switch 2 multiplica per 6 les unitats de càlcul gràfiques, a part d'afegir unitats dedicades al càlcul de ray tracing i intel·ligència artificial. En increment relatiu, i a falta de veure la velocitat de rellotge, sembla que ens trobem un altre cop davant un augment de potència més alt que el que hi va haver entre la PlayStation 4 i la 5 o la Xbox One i la Xbox Series X. En aquest cas,
el salt més exagerat entre generacions, on passàvem de 12 CUs o 768 nuclis de processament gràfic a la GPU de la Xbox One original a 52 CUs o 3.328 nuclis de la GPU de l'Xbox Series X, és a dir, un increment de 4,3 cops. Posem pel cas que, en el cas de la Switch 2, la velocitat de rellotge de la GPU pogués arribar al doble que la de la Switch original connectada a la televisió, és a dir, a 1,5 GHz. Això ens deixaria un increment en teraflops superior al que hi hauria entre la Xbox One, la menys potent de tota la passada generació, i la Series X, que era d'uns 10 cops aproximadament, contra els 12 que suposaria un increment així. No sé si la Switch 2 arribarà a una velocitat tan alta malgrat la refrigeració superior, ja que al cap i a la fi estem parlant d'un procés de 8 nanòmetres que té les seves limitacions, però per poc que pogués replicar l'increment de 10 cops en la potència teòrica de la Series X respecte a la Xbox One original, seguiríem estant davant d'un escenari on, sense cap mena de dubte, la Switch 2 retallaria distàncies. Perquè, a diferència de les GPUs d'AMD, les d'NVIDIA ja fa temps que van apostar fort pel ray tracing i la intel·ligència artificial i tenen unitats dedicades per a aquests càlculs. Això vol dir que, mentre que les PlayStation 5 i Xbox Series han de renunciar a altres càlculs per tal de poder fer aquests, la Switch 2 els podrà fer en paral·lel, fent que la diferència en potència teòrica, a la pràctica, s'acabi reduint encara més. I, finalment, tenim la memòria interna, que havia suposat amb una velocitat de 900 megabytes per segon, el mínim concebible amb un estàndard UFS 3.1, menys velocitat, com he dit, i ja ens trobaríem en les especificacions d'un estàndard anterior i, per tant, la Nintendo hagués tirat d'una memòria més barata i no de la que ha tirat. Fins i tot a aquesta velocitat, hem de pensar que l'anterior generació anava molt coixa en aquest sentit. De fet, la màquina més potent era la Switch, ja que les seves targetes de joc podien arribar als 50 megabytes per segon, una velocitat semblant a la dels discs durs de les PlayStation 4 i Xbox antigues, però amb l'avantatge de que tenia una velocitat de cerca molt més alta en no tenir la informació guardada en un disc dur mecànic. El problema que tenia la Switch original amb els temps de càrrega era, sobretot, pel temps que trigava la descompressió de fitxers. Només incrementant la velocitat de la CPU, els temps de càrrega de jocs com el Zelda Breath of the Wild cauen en picat, pràcticament en la mateixa proporció que s'augmenta la velocitat de la CPU, de fet, demostrant que el coll d'ampolla pel que fa als temps de càrrega d'aquella consola ni tan sols era la velocitat de la memòria, sinó la potència de la CPU. El fet que la Switch 2 tingui aquest bloc dedicat al tema de la compressió i descompressió de dades farà que, sens dubte, els temps de càrrega respecte a la Switch original es vegin accelerats immensament, ja que el guany hi serà per partida doble. D'una banda, pel bloc de descompressió de dades, i de l'altra, per l'increment de la velocitat de la memòria, que aquest cop sí que crec que serà el factor limitant. Per tant, passarem dels 50 megabytes per segon limitats per la CPU de la Switch original a més de 900 megabytes per segon amb el bloc de descompressió de dades dedicat de la Switch 2. És a dir, estem davant d'un salt bestial. Ara bé, aquest cop inferior al de les Xbox i PlayStation 5 i els seus discs durs sòlids. Però en eliminar el coll d'ampolla de la Switch 1 afegint el bloc de descompressió de dades nou, no crec que la diferència entre la Switch 1 i la PlayStation 4 es vegi incrementada en aquesta generació. És a dir, si a la passada generació la Switch 1 era un pèl millor en la velocitat de la memòria on estaven guardats els jocs, però fallava per la brutal incapacitat de la CPU, en la generació actual,
La velocitat de les targetes de joc serà més lenta que a la PlayStation 5 i Xbox Series X, que tiren de discs durs sòlids, però el bloc de descompressió de dades farà que els 900 megabytes de la Switch 2 no es vegin limitats i es puguin explotar al màxim. Finalment, hi ha aspectes que no podem determinar fins que passi el temps. Alguns crec que els tindrem aviat, com ara les velocitats de rellotge o el diagrama complet del xip, que ens podrà revelar si la Nintendo hi ha afegit res més, com ara un extra de memòria local, que a ells els sol agradar força tenir-ne. Altres, en canvi, només els veurem amb els anys. La intel·ligència artificial, per exemple, és un factor que està en constant evolució i any rere any som testimonis de l'aparició d'algoritmes nous. També caldrà veure si la capacitat que té la consola podrà incorporar aquests nous algoritmes o si pel contrari es quedarà curta i s'haurà de limitar a rebre millores dels algoritmes que suporta actualment. O potser alguns els podrà rebre adaptats i altres se'ls perdrà. Segurament serà aquest escenari el que tindrem. Això només el temps ho dirà, però el que sí que sembla evident és que la nova portàtil de Nintendo s'aproparà molt més a l'actual generació de consoles del que la Switch original ho va fer a la generació passada. I recordeu que abans he dit que cada cop era més important el nivell d'optimització per part del fabricant? Si alguna cosa sap fer Nvidia és precisament això, i amb la Switch original ja van desenvolupar una llibreria gràfica molt eficient. Imagino que amb la Switch 2 no seran menys, i malgrat no dubto que la Sony també ha fet una feina excel·lent en aquest sentit, sí que crec que superaran la feina feta per la Microsoft amb les seves Xbox d'actual generació. Per tant, un altre aspecte on pot ser que la Switch 2 retalli distàncies i s'apropi a l'actual generació de consoles. En termes generals, en mode televisió espero uns gràfics que sovint estiguin entre la Xbox Series S i la PlayStation 5 o Xbox Series X. Digueu-me optimista. La raó d'això és que crec que malgrat en potència bruta estarà per sota de la Series S, els algoritmes d'intel·ligència artificial i el fet que cada cop hi hagi més focus en el ray tracing, aspecte on la Switch 2 també destaca per sobre de la competència, jugaran a favor de la consola de Nintendo, afavorint els escenaris gràfics que juguen a favor dels seus punts forts. En casos extrems, com ara alguns jocs de la pròpia Nintendo o algun third party exclusiu o desenvolupat en base a la nova consola, no descartaria algun resultat sorprenent que faci creure a més d'un que la diferència amb l'actual generació sigui més baixa del que realment és, sobretot si cap al final de la generació l'evolució en algoritmes d'intel·ligència artificial permet resultats impensables actualment. En resum, ens trobarem davant d'una consola 100% next-gen, que podrà rebre la totalitat de jocs disponibles per PlayStation 5 o Xbox Series amb més o menys retalls. Si les velocitats de rellotge no són excessivament baixes, en alguns casos de jocs exclusius que explotin els seus punts forts al màxim, fins i tot podríem acabar realment gratament sorpresos. I fins aquí aquest primer anàlisi de la Switch 2, fet encara amb moltes incògnites sobre la taula. Si en un futur se sabessin les dades concretes de la màquina, segurament actualitzaré l'anàlisi amb un vídeo nou. Espero que us ho hagueu passat bé i que ens tornem a veure les cares en els vídeos propers. Salut!